Hola, com et dius? David, Quants anys tens, David? 43. Explica'ns quins problemes tenies. Tenia problemes de cocaïna i de salut mental i de marihuana. I havies intentat deixar les drogues? Molts cops, infinitament vegades, entrar a llocs de centres terapèutics i quan sortia tornava a recaure. A part, a tu també el tema de salut mental t'afectava i les relacions amb la resta de persones eren com molt complicades, no? Et costaven molt perquè, bueno... Sempre ha sigut el meu caràcter també, les drogues m'han agafat molt i m'han fet canviar molt la meva manera de relacionar-me. Tot i això, jo crec que és molt important també dir que una de les coses que més senties era que senties molta soledat, oi? No podies relacionar-te amb la gent de manera correcta, però et senties super sol i això et generava molt dolor, oi? Sí. Vale, total, que vas intentar 150.000 llocs i res no funcionava a mig termini, fins que va aparèixer un projecte que es diu... Housing First. First. En què consisteix aquest projecte, David? Consisteix en que et lloguen, jo el vaig conèixer a través del cas del meu terapeuta, que em va proposar-me la sortida de les habitacions de lloguer, de les pensions, de tot això que anava visquent jo, i em va proposar-me el pis aquest amb les tres normes, oi? Tres normes, que és pagar lloguer, respectar els veïns i una visita setmanal dels educadors. Aquestes són les tres normes i a canvi d'això què et donaven? Un pis per tu sol. Amb els serveis, amb els subministres. I què tal? T'ha anat bé? A mi m'ha anat molt bé, ha sigut la meva salvació, a poder sortir-me del malviure de les habitacions, infinitament també he consumit, però ara fa temps que no consumeixo, la vaig liar molt fort, infinitat de problemes he tingut també, però és la salvació, m'han donat la salvació a una vida millor, ja que no sé pas on seria ara mateix si no fos per al pis aquest. Igual una mica de la clau d'aquí és que, tot i que és veritat que l'has liat, perquè l'has liat parda, més d'una ocasió, però no se t'ha expulsat, no? Si haguessis estat en un altre recurs, hauries estat expulsat segur i en canvi aquí era el teu habitatge i com que continuaves respectant les tres normes, tu podies continuar tenint aquest campament base. I aquest campament base el que fa és donar-te i ajudar-te a poder plantejar objectius i a no haver de tenir por de perdre el pis, sinó això ja ho tens segur, no? Sí. Ahir deies una cosa molt bonica, et demanàvem, defineix amb una paraula que ha sigut Housing First per tu. La salvació. La salvació. La salvació al malviure. Gràcies, David. De res, a vosaltres.